Home, era una possibilitat d'aquestes darreres setmanes, però jo, quan vaig assumir la presidència de la Generalitat, no m'ho esperava, perquè d'haver-m'ho esperat no hauria acceptat la presidència. És més, no m'hauria estat oferta. És un error plantejar-ho en termes personalistes i de guanyadors i de perdedors. Aquí només pot haver un guanyador, que és el país, que és Catalunya, i un perdedor, que és el país i Catalunya. I nosaltres som gestors de derrotes o de victòries. I jo vull formar part dels que gestionen victòries. Tristament, la CUP s'inscriu en els que semblen còmodes en gestionar derrotes. I aquí tenim una gran discrepància. Tot el que representi Junts pel Sí, que és un sí, que va néixer amb un sí sota el braç, tot el que representi aquest esperit de victòria de tots aquests anys, de tanta gent que s'ha mobilitzat, és el que ha de guanyar en qualsevol cas. Per tant, és aquest el que ha de guanyar, pujar. I si l'esperit del capteniment de derrota va a la baixa, jo crec que és una bona notícia pel país. Sí. De entrada, creo que es importante recordar que la cuestión de confianza interpela no solo al presidente que se somete a ella, sino al conjunto del Parlamento. Y tiene que mirarse ante el espejo. En segundo lugar, vamos a ver con qué mayorías podemos recomponer la fuerza del proyecto que sigue intacto. Efectivamente, porque nosotros no tenemos un gobierno en funciones, ni tenemos ningún derecho incluso a renunciar al proyecto que continúa aprobado por el Parlamento. La paradoja es que yo salí investido con un programa de gobierno que se aprobó el mismo día de la investidura y que es el que aún sigue vigente. Lo paradójico es que este programa no tenga los presupuestos que se desprenden de él. Esto es la contradicción, pero hay mecanismos para seguir con fuerza el proyecto de forma intacta. Pero vamos a ver con qué mayorías luego llegamos a septiembre. Nosaltres no estem pensant en redissenyar ni el full de ruta ni per tant el calendari que el fa possible, perquè avui, encara amb més convenciment que fa 5 mesos, sabem que aquell era un termini perfectament realista i possible. Per tant, no hi ha cap dubte sobre això. Tanmateix, les eleccions espanyoles, l'absència o no de govern i quin govern es formi, són elements que influiran, que poden fins i tot eixamplar les majories i els suports parlamentaris en el full de ruta. O les poden empetitir, i en tot cas, aquesta és la democràcia. Per fer el que hem de fer en aquest segon tram de full de ruta, que és passar ja, un cop preparem estructures d'estat, preparem lleis, el calendari de fites concretes, i que des del meu punt de vista han de ser fites irreversibles, és a dir, no tàctiques, sinó per anar fent, hem de saber si tenim, i més en aquest moment que s'ha trencat l'acord d'investidura, si tenim la fortalesa parlamentària qui dona suport. Jo necessito saber-ho, perquè hauré de prendre decisions. I són decisions que han de venir un aval explícit del Parlament de Catalunya. I avui aquest aval no el puc donar per descomptat, perquè s'ha trencat un acord d'investidura. D'alguna manera el que estic fent és posar a les mans del Parlament una prerrogativa que tinc jo com a president, que és la facultat de convocar, capriciosament o no, eleccions anticipades. Aleshores serà la responsabilitat del Parlament el que decidirà. Tota aquella cantarella de que vostè, el president Mas, o Convergència, o Esquerra, juguen amb les eleccions anticipades, no. Serà el Parlament.